m'estava dutxant, m'ha caigut el seu terra, l'he volgut agafar i he quedat clavat. No em diguis que t'has desfilmat. I has ajudat el metge? Sí, la doctora Quimpau. Ui, que fred que està això. Jo sempre havia pensat que pels ronyons feia falta calor. Jo també, però sobre la doctora Quimpau diu que té de ser gel. I que vols veure alguna cosa? Sí, posa una mica de whisky, sisplau. En gel? Sí, i si no tens pels comitos ho pots agafar. Has anul·lat el sopar? Com has passat el dia? Mira, doncs, no gaire malament. Però suposo que has anul·lat el sopar. No, per què, home? Com que per què? Però tu t'has vist. No pateixis, quan vingui la doctora Quimpau ja m'adreçarà, tranquil·la. És que no pot ser possible. Penses anar a aquest sopar sinistre d'aquesta manera? Mira, no tornem a començar, eh? Si aquest sopar el tova sinistre, pitjor per tu. Bé, home, no em faràs morros ara més perquè intento divertir-me una mica. Ai, però Pere, és que és més greu que això. El que no m'agrada de tu són aquests sopars. Ja està! Ja se m'ha tornat a posar tossuda! Però, Déu meu, què he fet jo per tenir un banc i de l'almat tossuda? Va, queda't amb mi aquesta nit, ho necessito molt. Ja saps que últimament no em va gens bé. Just, doncs vine amb mi. Veuràs un divertit i irresistibles que són aquests sopars. És irresistible convidar un pobre desgraciat per burlar-se'n d'ell durant tot el sopar. Ei, que no és cap desgraciat, que són imbècils. N'hi ha que mal de viure els imbècils. Tu sé això, no? Bé. Va, quedem-nos junts aquesta nit, amor meu. Va, vinga, va, té, anul·la el sopar. No, el tòtil està a punt d'arribar. Quin tòtil? El meu convidat. Ve aquí? Sí, que vinguis aquí a prendre una copa, sí. Però és que no pot ser possible que hagis convidat aquest home a venir aquí. Home, el volia conèixer abans de dur-lo a sopar. Ja ho veuràs. Però el que sembla és inconfundible. Doncs mira, no penso veure res. Us deixaré cara a cara. Que us divertiu molt. Però on vas, ara? Jo també tinc un sopar. Oh, sí? Mira, no tenia cap ganes d'anar-hi. Però què hi farem? Un sopar amb mi? Ah, mira, si és ell, jo no el vull veure. No, deu ser la doctora Quimpau, tranquil·la. Bona nit, doctora. Bona nit, senyora. Endavant. Ai, super. Bona nit, doctora. Sembla que vostè no està gaire en forma aquesta nit, Gràcies per haver-se pres la molèstia de desplaçar-se, Sí, perdoni el retard, però la veritat és que he trobat un trànsit. Ah, miri, jo els deixo, doctora. Adreça'l de pressa perquè és que aquesta nit té un sopar molt important. Cristina! És un sopar d'idiotes. Potser vostè no en coneix el funcionament. Doncs mira, el joc consisteix en cada convidat porta un idiota. I l'idiota, esclar, no sap per què l'han convidat. Cristina, per El favor! joc consisteix en fer-los parlar. El que sembla és irresistible. Però el que és a mi, jo no em fa cap gràcia. O sigui, te'ls deixo. Bona nit, doctora. Bona nit. I doncs? Em sap greu, doctora, l'havia avisat pel meu lumpal, una baralla de parella. Ai, no es preocupes, són coses de parella. Por favor, on podria rentar les mans? Aquí, un lavabo, sisplau. I doncs, com ha sigut això? Noi, m'estava dutxant, m'ha caigut al sabó, i jo vull per agafar i he quedat clavat. Em fot un mal. És un invent molt bonic, això de la dutxa. Ens fa treure el motor, naturalment. Sí. La dutxa i també el tenis. Saps? Quan jo estudiava, feia un sopar de lletjos. Calia invitar el més lletjos possible. I a l'acabar el sopar, donàvem un premi i tot. Ah, jo que no havia fet això, però és més divertit amb idiotes, Menys objectiu. No, sí, ara hi ha idiotes molt objectius, Ara mateix estic esperant un que es veu que, bueno, és una passada, inconfutible. Sí, que és amic seu. No, jo ja en tinc d'amics, i molt idiotes, però no fiu cap punt. Això és un campionat, això és alta competició. A veure, tira una mica endavant, sisplau. Va, ja t'ho dic una mica. Ah, sí, molt, una mica. Ja està, ja està, és suficient. A veure, i on trobeu aquests grans campions? Oh, no es pensi, no serveix com ser un pou cabau, Tenim rastrejadors que ens assenyalen un idiota, se l'estudia, se l'examina, i si és un cas excepcional, llavors se'l convidar! No, és la segona lumbar, sí, asiàtica, Uf! Sí. I això és greu, doctora? Una miqueta enrere. Ah, sí. És greu, això? No.
demà al matí tornaré al meu consultori per consultar-me visita. Doctora, aquesta nit tinc un sopar amb un idiota de categoria mundial. Per l'amor de Déu, doctora, faci alguna cosa, un antiinflamatori, pastilles, faci una frega, però faci alguna cosa. Vale, tranquil, sí, mira. La bolsa de llet i el repòs. Cregui, és més prudent. Si no, tindrem per 3 o 4 setmanes. Ah, feu-me cas, ja no voleu sopar. Habrà més sopar, home. Com es deia. Francesc Pinyol. A què se dedica el senyor? Treballa a Hacienda. Què? Escolti, però això és molt perillós. Imagini, que arriba a saber per què l'han convidat. Ah, no hi ha cap perill. S'hi presta molt atenció. Mai cap idiota ha sabut per què se l'ha convidat. Vai, home, ja no hi és, ja deu haver sortit. Oh, quin missatge més estúpid que té aquest contestador. Ah, sí? Oh, sí. Escolti'l. Es vol fer el graciós, però és patètic. Escolti'l. Ha trucat a Can Francesc Pinyol, però en aquell moment el sac al vol. Truqui de gent i el senyal, i el trucaré quan torni al casal. I què? Sí, de llosa, sí. Ho comprenc ara perquè estic enfonsat. Té un efecte bastant irracional. Ai! I com l'ha conegut? No, si no ho conec, ho veuré aquesta nit per primera vegada, me l'ha recomanat un company meu, un gran caçador d'idiotes. Aquest va conèixer en Pinyol en el viatge que es fa amb Bale des de Madrid a Barcelona. I només quan va arribar aquí a Barcelona em va trucar de seguida. Estava enlluernadíssim. Es va fer aquest tal Pinyol, es va passar 3 hores que és el que dura el viatge, anar parlant de les seves maquetes, de les seves coses, no va parar ni un segon. Bueno, un mal son, segons sembla. I també fa maqueta? Sí, escala reduïda, amb mistos, em pot passar hores fer-ne, i a més em pot passar hores parlar-ne. I això per un sopar és fantàstic. Com més apassionat és l'idiota, més possibilitat tens de portar-te la palma. I aquesta nit, doctora, li dic que amb en Francesc i les seves maquetes quasi bé segur que ho tenia tota la butxaca. La veritat és que m'agradaria conèixer aquest gran personatge, però ho sento molt, se m'ha fa tard i tinc de No, marxar. esperi, ja està a punt d'arribar. Corri, que ens parli, que ens expliqui la seva vida, pot ser divertit. Ui, sí. Deve ser divertidíssim, no ho dubto pas. Però no, és que tinc de marxar, de veritat. A més, ara me recordo que tinc uns amics a sopar que venen a casa meva aquesta nit. I tinc de marxar. De totes maneres, deixo aquesta recepta. Demà de matí aneu a buscar-la. Sí. I aquests dos que van per aquesta nit. Però sobretot visita perquè són molt forts, d'acord? Gràcies. I no patiu del mal, si fa patir molt, em truqueu de seguida, d'acord? Molt bé. Però vindré, vale? Molt bé, gràcies, De doctora. res, passo bé. Doctora, Sí. quan surti, sisplau, a sota la maneta de la porta hi ha un castell. Deixi'm-el posar. Així si ve algú no m'ho deixi caure. Sí. Gràcies. Vale, ja està. Molt bé, adiós. Ah, perdoni, Sí, què li podria demanar un favor? sí, i tant. Mire, no me conviden mai a sopar, Me quedaria sempre amb la dubte. Bona nit. Bernat? Hola, espió. Sí, ja t'has enterat, no? Ui, no, és impossible que vingui. No m'aguanto res, em foto un mal. I mira que avui si hagués vingut us ho tenia guanyat, segur, perquè em portava un que es veu que és una passada, Intentaré portar-los la setmana que ve, per això, no patiu. El què? No, és que és impossible venir, encara no em puc ni moure. Bé, aquesta setmana no pot ser, la setmana que ve ens veurem. Que vagi bé el sopar, I que disfruteu aquesta nit, colla de deprovats! Adéu, bona nit. Bona nit.
Joselito. Hola. Fosc. Ah, Maria! Sí, Francesc Pinyol. Ai! Jo bé, però vostè... No li vol res així, però és que tinc un uau. No. Sí, quasi bé i no em puc ni moure. Sap molt greu, però em sembla que haurem d'ajornar aquest sopar. Oh, és a mi que em sap greu. Per vostè, que tinc un vago, una gent divertit. Diguéssim que és molest, però tampoc és dramàtic, Escolti, no té pas lliure vostè la setmana que ve dimecres. Dimecres, 24? Sí, lliure. Em sembla que és el 23, no? Sí, també estic. No és el 25. El 25... Sí, també estic lliure. Fantàstic. Doncs la setmana que ve el meu amic obrir un sopar avui i obrir un altre. I no cal dir que vostè ja està convidat. Si vostè tan amable. No, li he fallat aquesta setmana. No ho faré la setmana que ve, senyor Pinyol. Vol prendre alguna cosa? No, jo me'n vaig i no es troba bé. No, vull dir, si estic aquí quiet i no em moc, no em fa gaire mal. Segui, que mentrestant ens coneixem i parlem, mentrestant coneixem una mica per la setmana que ve. Fa una estona que escoltava el seu missatge pel contestador. És molt divertit, És que he volgut fer un missatge una mica més original. Oh, ja m'imagino, ja m'hi tinc cara ric. Ai, sí, tothom em passa. Fins i tot tinc amics que volen que li agradi el Oh, seu. ja m'imagino, ja. Vostè té contestador? Sí, però el meu està bastant bé. Potser per vostè és una mica clàssic, però a mi ja m'està bé. Està segur, perquè jo m'ho No, la veritat, ja m'està bé. Ai, carai, senyor Pinyol, m'ha encantat de conèixer-lo. I també quan aquell senyor que em vaig trobar al tren em va dir que un gran editor com vostè estava interessat en els meus petits treballs. Bueno, no em sigui modest, senyor Pinyol, no em sigui modest, que segons un company meu m'ha dit que vostè és una persona excepcional en el seu estil. Ai, és tan amable, el seu amic. Ai, ell és un gran apassionat de les maquetes. Costa trobar algú tan apassionat. Vam estar parlant de maquetes tot el trajecte. Sí, ja m'ho va dir que no volia aquest viatge en tot el seu vida. Ens ho vam passar amb ell. I quan vam arribar a Barcelona em diu: és del tot imprescindible que conegui el senyor Pere Canut. I qui em truca l'endemà a la feina? Espero que no l'hagi pas molestat. No, estava tan excitat quan per telèfon em deia que pensava publicar un llibre sobre les meves maquetes. És que vostè m'ha canviat la vida. Bueno, ja, això de publicar ja és un projecte que encara està a les beceroles. No ens empalem, senyor Pinyol, no ens empalem. Jo no m'empalo, però penso que és una gran idea. Em podria sortir un best-seller. Precisament li he portat unes fotos de les peces més interessants. No, ja ho veurà. No ho dic, guardo per la setmana que ve. Mentre sopem amb els meus amics, tinc ganes que en tinguin profit, ells. Són molt espectaculars, ja ho veurà. No, vull dir, per la setmana que ve. Avui parlem, coneixem-nos una mica. M'ha dit que treballa a Hisenda, no? Sí, a comptabilitat. Miri, el Taj Mahal. I escolti, està casat. Sí, no. Què serà, està casat o no està casat? El cas és que ella se'n va. Oh, sí? Sí, amb un amic meu. Oh, sí? Noi, aquestes coses solen passar, És un xicot que vaig conèixer a la feina. Treballava a baix als arxius i una nit el vaig dur a casa. Sí. I li va agradar. Oh, No ho entenc. Perquè aquí entre nosaltres no és gaire cosa. com? Aquest noi amb què se'n va anar, que és una mica tòquio. Tòquio? Però més tòquio que... Ja és una persona intel·ligent al costat seu. No voldria ser groller, però la paraula seria que és un idiota. Déu meu! Sí, almenys tothom sóc que no tothom, Si el conegués. Oh, doncs m'encantaria conèixer algun poder utilitzar aquest xicot. Però vostè es moriria d'avorriment, no em vas a parar. Només parla de surf. Però això és fantàstic, que té la seva adreça. Però que a vostè li agrada el surf. Sí, m'encanta. Com es diu? Diu Paulí Serafí Cuquet. Si fins i tot el nom és estúpid. Vostè està casat, senyor Cantó? Jo, sí, des de fa 2 anys. Ja una veixa. Sí. Jo he estat casat 7 anys. 7 anys de felicitat sense cap núvol. No entenc per què se n'ha hagut d'anar amb aquest tonto. I vostè diria estar parlant tot el dia de les mujeres. Sí, no, però... Ai, quan vam filmar
vaig passar hores explicant-li tot el projecte. I no exagero gens si dic que ella es va seguir tota la construcció a misto. Ai, va ser apassionant, sobretot pels problemes de la capacitat portant dels ponts penjats. Vostè ja deu saber quins són aquests problemes de la capacitat portant dels ponts penjats. No, però és igual. És una cosa que em podem dir que bé, és apassionant. Em va portar 2 anys d'exaltació en què ho vaig compartir tot amb ella. Els meus dubtes, les meves passions, tot. I vaig un dia, m'assabento que s'ha anat amb aquest tòtil. És molt fort, això, no? Molt fort. Ai, sí. Però bé, això ja forma part del passat. Goitó, aquí el tenim, el pont. La meravella, 425 i el 422 diumenges. Senyor Pinol, escolti. Com li anava dient, els problemes de la capacitat portant els ponts penjats són el kit a aquesta sèrie de coses. Però comencem pel principi. Em sap greu, però és que no em trobo gaire bé i no precedia el seu treball com es mereix. No, és a mi que em sap greu. Estic segur que la setmana que ve engolirem el seu treball. Ai, si no ens avorrirem, no. Tinc de tancar la porta. No s'amoïni. No, és que que es troba vostè. tinc de tancar quan surti. Doncs ja l'ajudo. Escolti, sap una cosa? Fa poc ens coneixem i la veritat, no m'ha decebut gens. No m'hi cagava la mà. A casa d'en Pere Canó. Deixar un missatge com vulgueu. Ja podria ser més divertit aquest missatge, no? Soc jo. Mira, et truco per dir-te que no tornaré aquesta nit. Bé, potser no tornaré mai més. Em sap greu haver-te de dir això en un contestador. Però mira, potser és millor així. Adéu, Pere. Jo me'n vaig. Bona nit. No necessita res. Senyor Canut, estic d'acord amb vostè. Bona nit, senyor. Senyor Canut, si hi ha algú que pot entendre amb algú que l'han deixat, aquest sóc jo. Ningú ha deixat a ningú. Això és un missatge imponent en un moment de depressió. Tornarà. Tornarà. És el que em deien a mi fa 2 anys. Tornarà. 2 anys fa que espero que torni. Miri, sap què? Com va si paga els llums? Em vaig a dormir jo. No vol que vegi un metge. No, ja m'ha visitat la doctora Quimau. Però és que fa una pena veure-ho així. Està bé, truqui'm a la doctora Quimau. Bé, ja ho veurà com això ho arreglaré. Quin número? A l'agenda, amb una Arquimbau. Ara, no hi hauria pas posat un H, jo. Dile que contigo tu. Ja. És sorprenent, la vida. Si li digués que quan la meva dona em va deixar, també em va deixar un missatge al contestador. Escolta, jo només necessito un metge, ara, res més, No, va, jo ho deia, perquè és sorprenent, perquè en el meu cas només hi havia la meitat del missatge. Deia, Paulí Serafí, perdona'm, adéu. Jo pensava, per què em diu Paulí Serafí? I esclar, segurament era, me'n vaig amb Paulí Serafí, perdona'm, adéu. Què necessita? Doni'm l'agenda. Però aquí n'hi ha molts de números, la clínica, l'hospital... I el seu domicili? Sí. El traurem d'això, senyor Canut, el traurem d'això. Bona nit. Que podria parlar amb la doctora Arquimbau, sisplau, truco de part del senyor Pere Canut. No? M'he equivocat. Que la lletra tan petita que em té que haver saltat de Va, dins. és que fingi. Sí, no es troba bé. Fingi, No, té lumbar. Què vol? Ha caigut per terra com si fos un sac pes. Però qui està parlant? Perdoni, qui parlo? Si ja li puc dir. Com que no ho puc dir? A part del lumbar, Escolti, està no el meu telèfon. està destrossat. El cor, els ronyons, tot. Què fa el telèfon? He de deixar-se fer, és que està molt bé. Sí, passi bé. Per descomptat. Era la seva germana. Com? No has sentit cap germana? Vostè no té germana. No, ni cap germana. Però ella m'ha dit que era la seva germana. Ha tocat a la Marlene. No és la seva germana. No! És un psicòtic que hi vaig sortir fa una temporada. Una mena
senyora, sí, torno a ser jo. La truco perquè la dona del senyor Canut ha tornat. Sí, ara mateix. Sí, ella està bé, sí. El senyor Pere Canut també està bé, sí. Sí, tothom està bé. No, encara li fa mal, No, però s'ho agafa més molt. No, soc cap amic seu, jo. No, precisament havíem quedat avui aquí per parlar de les meves maquetes. Sí, faig construccions de les principals obres antigues. Per exemple, el pont de Calatrava, però què se li foten això amb les maquetes? La mateixa? Què? Ja està molt interessada. Però escolta, que m'està bombejant el telèfon! Està molt nerviós. Em vol fer menjar, de vegada. És que em sap greu deixar-lo sol o està cascat. No sol. Quan dic sol, vull dir... No, ha marxat, no, la senyora. Bueno, ha sortit. No ha sortit. No, se n'ha tornat, no. Ha sortit una estoneta més, sí. Ha sortit a tirar l'escombraria. Sí. I jo, àries ascendent bessons. Com que els àries són mentiders? Escolti, senyora, jo no dic mai mentides, Escolti. Ha penjat. Ja. Ha dit que ara vinc. No ho entenc. Només a dir que toqués per dir que la meva dona havia tornat. Res més? Era tan difícil? Vol dir que vostè ha fet un capó. Vol que intervingui? No! Em pot ajudar a anar a filosofar i dir el meu telèfon, ja no me'ls apanyaria jo sola. No, puc ajudar El corrent de tot seu. No m'admet. No. Així no és per això, senyora. No. Potser se n'anà de casa de la seva mare. No, home, no. Les dones ho fan molt, això d'anar-se de casa de la seva mare. No vol ser mare, es fa 10 anys que és morta. Ai, sí que em sap greu, perdoni, no ho sabia. La meva també ha faltat. I la seva? Escolta, això pinyol, tinc molt mal esquerra, no tenia, sisplau, pot deixar mica tranquil. Porti'm el telèfon, intentaré aturar aquella boja. És el 92 i demà. Vaja, home, ja salta el contestador. Deu estar buscant algun per deixar els gossos. Sí? Marrany, és tu. Sí, és que t'estava trucant però comunicaves. Escolta, aquesta nit no vinguis pas perquè no estic pas en condicions de veure qualitat. A més, la Cristina tornarà d'un moment a l'altre. El què? No té res que veure amb roig amb això. Que no, que no roig és aigua passada, això ja. El què? No, mira, escolta, Marlene, el que sí puc assegurar que la meva dona no se n'ha anat amb ningú, d'acord? I m'estimaria més que... Marlene! Ja va penjar, aquesta ve cap aquí, aquesta està malalta. Ella es pensa que hi ha algú, que és un amic seu. Francament, senyor Pinyol, vostè no ha de fotre res. Bona nit, senyor Canut. Pinyol, perdoni, estic nerviós, mal i em trobo gaire bé, perdoni. Sí, en Roig era un millor amic, es varen morir ara fa 2 anys. Està vostè content? Per què? Que rondava la seva dona? No, la Cristina vivia amb ell i ella el va deixar per venir a dormir. Ara no ho acaba d'entendre, això. O sigui, la seva dona era la dona del senyor Roig, que el senyor Roig... No, era la seva nòvia. Havien escrit una novel·la tots dos junts i me la varen venir a oferir. I aleshores? Em vaig quedar amb la novel·la i amb la Cristina. Per què va fer això? No, és perquè m'agradava. Escolti, vostè no agrada mai la d'un altre? No sé, que m'ho pensa. No, us pensa pas. No. Doncs així està clar que en Roig és un bon home i una bona persona. El que passa és que ella no estava enamorada d'ell, no li feia el pes. I si li truca? Aquí. Sí, home! I escolta, aquella dona que et vaig fotre fa 2 anys no m'ha pas tornat a casa teva. I si li truca això? Perquè som amics. Ja li podria dir. Soc un vell conegut de la dama d'en Canut, que sap un tema. Perquè no s'ofiria gens. Jo només volia ajudar, Ja ho ha fet uns vegades ajudar-me. L'altre dia se m'ha trucat el número de telèfon. I la segona
una histèria, no sé si la podré controlar. No insistiré més. Bona nit, senyor Pinyol. Senyor Pinyol! Aviam, vostè creu que això de dir exactament les paraules que té de dir per telèfon serà capaç de fer-ho? De vegades penso que em pren vostè per idiota. Va, digui'm, què-li? Mira, podíem aprofitar ja que havien escrit una novel·la junts. Vostè podia trucar en Roig i fer-se passar com que siguis un productor de cinema. Sí. Vale? I que vol comprar els drets del llibre per portar-los a la gran pantalla. Sí. I al final de la conversa et demana per la seva col·laboradora. Quina col·laboradora? La meva dona, ja dic que havien escrit una novel·la junts. No, deixeu-vos estar que no sortirà. No, deixeu-ho. És senzill, però ho entenc. com que no és senzillíssim? Vostè és un productor de cinema que viu a Barcelona. No, a Barcelona no, que ho coneix tothom. Un productor de cinema foraster. Un gran productor americà! Serà pallasso! Vostè és un productor foraster que ha vingut a comprar els drets d'autor del llibre del Cavallet de Fira per portar-lo al cinema. I és bo, aquest llibre? Ai, no, és molt fluix. Per què? Per què hauria de comprar els drets pel cinema d'un llibre que és fluix? Però vostè no compra els drets del llibre, vostè em truca per saber on té la meva dona. Va, digui'm el 93 entenc. El seu nom és Just Roig. No té nom. Just, el seu nom és Just. Crec que fas un que es digui Just. Mira, senyor Pinyol, no perdem més el temps, Sobretot, quan acabi la conversa, demani per la seva col·laboradora, la Cristina Mondragón. Ja toca, ara toca vostè. Posa l'altaveu. Sí, digui'm. Senyor Just Roig. Sí, jo mateix. Soc Jordi Dalí. Productor que acaba d'arribar a Barcelona i estaria molt interessat en comprar els drets del cinema, de la seva novel·la. Escolti, això és una broma o què? El Cavallet de Fira. Perdoni? Escolti, que això és una broma o què? No és cap broma, per què ho diu? Esteve, que ja t'he reconegut, sisplau, no facis broma. No, jo no soc pas l'Esteve, Jo sóc un productor. Quina productora? Quina productora? La seva productora, quina és? Sí, els films del país. Clar. Els films del país. Els films del país? Clar. Això mateix, senyor Roig! Soc una productora jove, però molt dinàmica, senyor Roig. I estan interessats en la meva novel·la? Del tot, molt interessats, interessadíssims. És de cinema o per la televisió? Oh, cinema, senyor Roig, per la gran pantalla, que vas tot dins de claraboia. He de partir-lo, senyor Galí. Jo mateix faré l'adaptació, entesos? Això no serà cas problema, senyor Roig, però pensi que sou una productora molt petita i que no tenim grans recursos. Però vaja, si vostè no és gaire blàfora... Bé, doncs, els problemes econòmics ja en parlarem més endavant, senyor... Dalí. D'acord, doncs el trucaré demà al vespre i quedarem per tot això. Bona nit, senyor Roig. Bona nit! I em sembla que no gaire cas. Si un minut, ha estat fent 5 minuts dels pallassos, s'ha descuidat d'anar per la meva dona. Això ultrapassa tot el que em podia imaginar. Això supera tots els límits. Ja li dic, no! No! Sí, no! Doni el telèfon. Jo ho deia perquè ja ho deixàvem matar, Vostè no dirà res més que el que dic jo ara. A propòsit, senyor Roig, m'he descuidat de demanar per la seva col·laboradora, la Cristina Mondragón, hagut de la puc localitzar. D'acord? Res més. Ja prou, posa l'altaveu. Sí, digui'm. Bona nit, senyor Roig, torno a ser jo. Perdoni, però ara estic parlant per l'altra línia amb el meu agent. Ja el trucaré d'aquí una estona. Digui'm el seu número. Sí, el 3, 8... Guarda ja, he sigut jo. Home, per
donar-hi moltes voltes. He entès que el que tu volies saber era on té la teva dona. Mira, si és el cas, m'ho dius personalment. Apa, adéu, Pere. Just, sóc jo. Sí, On digues. és ella? Feia 2 anys que esperava aquesta ocasió, i la veritat és que no me n'he alegrat gens. Mira, fins i tot, hasta em fas llàstima. Jo només el tocava per saber si havia tornat a casa teva, res més. Sí, mira, ell ha trucat. I m'ha dit que estava farta de tu, i que et deixava, i que estava farta de tu i dels teus sopars, aquests sopars que fas de... Déu meu, com pot ser a aquestes hores? Sí, ja ho sé que tu també has passat per això, però és que jo m'he vist en un mal govern. Sí, no té cap gràcia, no, si veiessis. Per què? I faries tot això per mi després del que t'he fet? No, gràcies, de veritat, t'ho agraeixo, però no, ja m'espavilaré, ja la buscaré. Ok, no, de veritat, molt agraït. Vale, bona nit, Just. Just, sí, escolta, si per casualitat et truqués, gràcies, no em mereixo ni com tu. Jo ja marxo, Porti'm el box, sisplau, que escriuré una nota per saber què llistera. Això m'ho deixa l'entrada, sisplau, N'he pres els calmants i me'n vaig a dormir i no vull que ningú molesti tota la nit, d'acord? Vol que m'espera. Vostè tanquis a l'habitació i jo faré de barrera. No, vostè ja n'he pres. Ja sé que no he estat a l'alçada fa un moment al telèfon, però jo l'únic que volia era ajudar, senyor Canó. Mira, l'única cosa que m'ajuda a vostè és portar les tonteries, Escolta, i si li ensenyo a fer maqueta? No! No, ara és el moment ideal, pensi que l'han abandonat i a més està ben invàlid. escolti, amb molt de xarxa, jo no tinc a fer maquetes, collons, Sap què? Penso que li deixaré unes fotos. I així, d'aquesta manera, doncs demà se les pot mirar. Vinga, bona nit, senyor Canó. Les hi deixo qui són. Ai, la nota del Marlè. Pere, qui és vostè? Està dormint, no se'n pot molestar. Com? Soc jo. Àries de Sant Embasson. Perdó? Sí, jo volia parlar amb el metge, però m'he topat amb vostè. Després ja m'ha dit que era la seva amant. Jo, la seva mare. Ja sé que m'he embolicat una mica, que m'he fet una mica de lío. Però la cosa és, la seva dona l'ha deixat. I el Broi està bé, està molt feliç. No vol que el molesti. Sí, molt clar. Però és que jo li vaig dir un parell de... Marlèn! No fa res que li digui Marlèn. Miri, no fa gaire que conec en Pere, però em sembla que el conec molt. Segui que li vull donar un consell a mi. L'escolto. La seva dona l'ha deixat, però vostè no es precipiti. Continuï sent aquell amant sensual i divertida que jo imagino, amb lligacames, el muguet, que es coneix, i segueixi veient 3 o 4 cops a la setmana com fins ara. I sobretot, paciència. Si ha de venir, vingui. Escolta, li ha dit ell que em veu 3 o 4 vegades a la setmana? Ell m'ha dit que si pogués el veuria cada dia. No m'està. Uau! Sap què? Em sembla que té raó. Val més que no el desperti. Bravo, Glenn, tornis en cap casa. Escolti, vostè és la persona que havia de sopar amb ell aquesta nit? Com ho sap? Que li ha parlat de mi? Sí, però és que inclús sense això li asseguro que l'hauria reconegut. Bona nit, Marlèn. Vinga, feta! Pere, que no pot dormir. El cas de qui, vostè? Com que no li encara? Per què? Ha vingut visita. La maniàtica.
construcció. Això que vostè coneix un home que es diu Francesc Pinyol i ha dit no passa. Ui, que la Marlena no se cap girar així com així, Conec que he treballat amb molta finura. No deixar de fora de joc, ràpid. Trigarà molt a veure aquesta. Senyor Pinyol, que la Marlena no se cap girar. He trobat ara un amic no tan excitada com vostè deia, fins i tot una mica fred. Qui? La Marlena freda? Vull dir, ja m'entén, m'esperava una cosa pitjor. Com la va conèixer vostè? Vull, com la Cristina. Totes les coneix així, vostè. Veig que ja camina més bé. M'he pres els dos calmants de la doctora i m'ha fet una mica d'efecte, la veritat. Molt bé. El que encara no acaba d'entrar pel cap, com vostè s'ha pogut lliurar de la Marlena així com així? Qui és ara? No sé, jo vaig. Aquesta casa és un no per mai. Just. He vingut de totes maneres. Un cabró per ser tan amable, just. Com podia deixar-te sol? No estava sol! Francesc Pinyol. Sí, ja se n'anava. Adéu, Pinyol. Francesc, tingui Està bé, Francesc, adéu. Miri, li deixo unes fotos aquí per la... No, se'ls pot apuntar que no tinc el cap per això en aquest moment, la veritat. Què? Estàs bé, tu? El part de no. Senyor Just! Senyor Pinyol, en Just l'ha vingut aquí per llegir les seves maquetes, d'acord? Què és la teva vida? Encara escric, ja ho saps. És l'únic que sé fer. En què treballes ara? Mira, ara estic treballant en una biografia del Benet Martorell. I per cert, que m'agrada molt, Suposo que m'ho has deixat llegir. No en tinguis pas cap dubte, seràs el primer. Però no he vingut a parlar aquí de les meves obres. Ella m'ha trucat. I què? Em temo que estava amb Manel. Què? Ja coneixes Pasqual Manel, el publicista. Ella, en aquests moments, estic segur que està amb ell. No! Sí, tant. Mira, ella m'ha trucat i m'ha dit que ell l'havia convidat a fer una copa. Jo he intentat de dissuadir-lo, però noi... Però... I vostè que anava? És que us estic ordenant una de Jo les ho farà a casa seva, home! Però per què Manel no hi havia ningú pitjor? Potser per això ha treballat amb ell. Pensa que està molt dolguda, tu, I per això diu Don Juan de merda, però serà boja. I la meva ha vist aquí, Adrià. Escolta, senyor Pinyol, vols fer alguna cosa de tranquils? Bona nit, senyor Canut. I on viu aquest cabró? Sé que té un pis de solter a la part alta de Barcelona, però la meva adreça és molt complicada. Bona nit, senyor Roig. Bona nit. Sé, deu ser un secret, però no sé pas qui ens en podria informar. Bona nit, senyor Canut. Bona nit. Ell no l'utilitzava sí, com sí. A la Maneu li hem fet una inspecció. Què? Si és Pasqual Maneu, el publicista, li hem fet una inspecció. Potser segur, perquè he vist el seu expedient a Hisenda. I precisament és en Rossí, un amic meu, el que li fa la inspecció. Tenen raó, té un pis de solter a Barcelona, però no és del tot secret. Almenys per nosaltres. Bona nit, senyor. Agafa, que no s'ho faci. Què necessites, Pere? Reconec que m'ha fet enfadar una mica, Li deixo les fotos i me les tira a la cara. Jo comprenc que estigui nerviós, però... Dali, torno a demanar perdó. Segui, sisplau, segui. Vol prendre alguna cosa? No, gràcies. Aviam, amic Francesc, ara seria tan amable de poder tocar en aquest tal músic? Ja ho faria, ja, però... Val més que ens esperem una mica, perquè en aquests moments deu estar veient el partit de futbol pel Canal Plus. Escolta, la meva dona és a casa de l'obsès sexual més gros que hi ha aquí a Barcelona. Vol fer el favor de tocar en aquest tal músic? Per què ha anat a casa d'aquest obsés sexual? Doncs perquè la seva se'n va anar amb aquest tal Pol Lluís Serafí Bonet. Sol i Serafí, tu què? Bueno, per què se m'ha anat amb ell? Ja. No ho sé. Doncs jo tampoc. I ara sí que t'han de tocar aquest tal músic? Això serà si tinc el seu número particular. Vaja. Rossic. A l'R. Rossic. Sí que tinc en Rossic. Ai, carai,
seu germà treballa en l'ensenyament. El que no entenc és per què fa aquest número aquí. Certament el devia apuntar el dia de l'explosió. Llavors ja en parlarem d'això, sisplau, que tinc una mica de pressa. Ja el trucaria, però val més que ens esperem una Per què? Perquè correm el risc que si està veient el partit de futbol pel Canal Plus, estigui de mala llet i m'engegui pastant. Esperem a la mitja part. I quan era la mitja part? No pot faltar gaire, el millor seria veure el partit per la tele. Però jo tinc ganes de veure futbol, ara! Vostè no té una tele, eh? És un Barça-Madrid. Aniràs amb... Tant se me'n fot que és un Barça. Sí, a la cuina tinc una televisió, sí. Com bé, doncs hi vaig amb ell. Espera, això la tenim una tele, la cuina. Escolta, Pere, no és una mica idiota? Per això l'he convidat. No em diguis que és un fals productor. No trobo el Canal Plus! És l'idiota del teu sopar. No, no, no! Qui és, ara? Perdona per haver passat. Quan és? No he trobat ningú amb qui deixar el cotxe. No, no pateixis, estàs en el cotxe. Plena de peus. I tu que estàs millor morent meu. Oh, això és àries em fa l'efecte. El maleïtari és mentider. No, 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 no. El militar és mentider, és a la cuina. Pinyol! El Madrid ha marcat un! El Madrid ha marcat un! La mitja part aquí a tornar. Senyor Pinyol, li presento la Marlene. La Marlene? Senyor Pinyol, qui ha fet fora? Com una estona? A la Marlene! Com? Escolta tu, si també és aquí a viure, t'ho a casa teva, Era una dona amb els cabells clars, ulls blaus, amb un bolso negre, la que vostè m'ha tirat al carrer, senyor Pinyol. Però vostè m'havia dit, l'altre boig entra, l'altre boig entra. Qui ella és exactament? Qui? A la meva dona! No res. Com que res? Ha vingut aquí, ha parlat 5 minuts amb vostè i m'ha corrents que no m'ha dit. Però va d'entendre, jo pensava que era la histèrica que havia d'acabar de que havia vingut armada. Aquesta és pobra. Marlene, deixa de casa teva que tinc un problema amb les persones. No, no, escolta, Marlene, deixa, va, tinc el problema. Què? M'emboteixo en el cotxe amb els 4 gossos per venir a veure quina nota Ja es podrà arribar a dir. Vostè deixi'm en pau, Sei que un infòmena i demana del port, el cabró i el miserable, que no li telefoni mai més! Mai! Ella havia de tornar! Ella havia de tornar! Està parlant amb aquest bon dia que tenim els mans de Pireu! Reconec que he patinat una mica. Tampoc hem de decidir ara qui és el pont. Vagi-se'n! No, Pere. Sí, que se'n vagi, no vull que se'n vagi! Escolti, truquin a Lucí. No, sí, senyor, que no. Hem de treure els destins d'allà. Sí, digui. Lluc, soc jo, Francesc, com estàs? Com ho portes aquesta nit? Merengue! Jo no soc merengue, I 2 a 1 no està tot perdut. Que no està perdut? Què diu l'idiota aquest? Hi fan 2 gols en els 5 primers minuts i diu que no està perdut. Són titelles els del Madrid, senyoretes, negats. Ah, sí? I aquí van apallissar la setmana passada a Sevilla. Va ser el Barça, potser? Olé! Pel cul! Els culers pel cul! Doncs que et fotin a tu pel cul. Que t'hi fotin a tu!
Home, sí, diu. Ho faig per vostè. Per si Força Barça! Tu ja si volia demanar-me alguna cosa important. Sí, Lluc, és molt important. T'escolto. Que ets tu que portes l'expedient d'en Maneu al publicista? Afirmatiu. Doncs necessito saber on té el pis de solter a Barcelona. Tu ets gens el seu tipus, ja ho saps. Què vols dir? Que li agrada de més pit i amb menys pèls a les cames. Està enorme. Lluc, que és seriós. Digue'm l'adreça. Però per què vols l'adreça del picadero d'en Maneu? Ja t'ho diré, és que és un amic meu que es pensa que la seva dona és allà. A casa d'en Maneu? Hòstia, pobre. Ho entens ara com teniu aquesta adreça? I tant que ho entenc. Si l'he vist en plena feina, aquest puta d'en Maneu. Mira, al moment que jo agafa el dia de l'horitzó, es torna boig el porc. Ai, el porc! Ai, el bon porc! Ja prou, això! Conec el cornut? No sé, em sembla que no, un moment. A vostè li han fet mai cap inspecció? No el coneixes, Lluc. Va, digue'm l'adreça. Impossible. És que no les sé de memòria. La tinc a la feina a l'expedient i ja t'ho diré demà al matí. No, però no s'ha de dir. Lluc, sisplau, fes-ho com un favor personal meu. Vés a la feina a buscar aquesta adreça, sisplau. Ara, ni pensar-ho. Ni el partit. Grau, i ens mirarem la segona part junts. Ah, no puc. Carlota m'ha demanat que li gravés gran hermano. Ella se n'ha anat a sopar a casa de la seva mare. Digui que li gravarem nosaltres. Ja te'l gravem nosaltres, Lluc, va, sisplau, vés i... Però mira que ets pesat, si encara no he sopat. Que vingui aquí, a sopar aquí. El meu amic diu que et convida a sopar i que no pateixis. Mira, viu a la Via Laietana 37B. Vés-hi, sisplau. Està bé, ja vinc. Fins ara mateix. Fins ara. Cunyat, senyor Cornut! Vull dir, senyor és un dels millors inspectors que tenim a l'agència. A la vida real és una mica estrany, però a la feina, a l'errita, el poses en un pis com aquest i faria estrany. Què ho dius? No li han fet mai cap inspecció. No, però tampoc té res per amagar. Ningú té res per amagar. I després venen les sancions. Si vols que et sigui clar, no veig gens clar que vingui aquest inspector aquí a casa teva. I m'ha de parlar d'un sopar jo, un sopar jo que l'ha convidat, Com que no? Vostè va dir, vinga, que sóc aquí. Home, però se suposa que és l'únic seu i no pas dir que no feu les extras, ara. Què li donem de sopar? No ho sé, allà a la cuina sembla que hi ha alguna de congelat i verdura, no sé el que hi ha. Ara no sé qui inspeccionaria la seva mare, si pogués. Un idiota que en menys d'una hora porta la teva dona al adulteri i a tu inspecció fiscal. Digue el que vulguis, però això és prodigiós. N'estic fart, Fart! Pere, és fals, aquell. I tu què creus?
és normalet, mira si no sé que sé que veia aigua, que et digui jo. Ai, que m'enguerra, no, Déu nostre, Sí, com necessiteu. Ara no digui res, i deixa'm fer a mi. Aviam, Pinyol, hi entens vins en Rossí? En Rossí, què fem? Sí. Sí que hi entens. O què? Veig cara oberta en un poll de fora. Segur que el sabrà, però... Tu veus, Pere, tenim un problema, i gros. no ho pateixis, ara t'arreglaré jo aquest problema. Ja ho veuràs. Quin problema? El pi. O què? Té molt bon aroma aquest pi, eh? Vols un vinet corrent? Doncs ara tindràs un vinet corrent. I un vinet amb un de Sicília. És un consell que em va donar una nit que em va dir si volies convertir un bon vi en un vi escarós de garrafa. Té, que sí, que sí. Hola, Lluc. Bona nit. Bona nit. Lluc, Rossí, Pere Canuc, just Roig. Moltes gràcies per haver-se pres la molèstia de desplaçar-se, senyor Rossí. No em digui res. De què? El partit no em digui res. Ah, no. No dic empatat, però vaja, a part d'això. Madrid ha empatat. No, que és broma! Serà idiota? Ah! Serà idiota? És idiota. Senyor Rossí, gràcies per haver-se pres la molèstia de desplaçar-se. Té l'adreça, sisplau? És que... Pere Canuc és aquell que t'he parlat per telèfon. Per favor, té l'adreça Sí, d'aquest. sí. La tinc aquí. Em moro de fam. Ui, doncs ves seient que t'estic fent el sopar. Jo l'únic que ha de menjar. Estima que vosaltres ja hem sopat. I ara, si sigués tan amable de poder-nos fer la Sí, la tinc aquí a l'adreça, sí. Ara que me'n recordo, vaig fer una inspecció amb tal Canut fa 3 anys. Ah, sí? Miquel Canut, és parent de vostè? Miquel Canut? No ho sé, potser sí. Algun viu. A la presó. Fa 5 anys. Era simpàtic. Tenia un fill gran i bonic. Com el seu, que ha sortit de subhasta judicial. I amb què es dedica vostè, senyor Canut? Jo tinc una editorial. Bé, a veure on estan aquests immobles. Sé que tinc la llista en algun lloc. A veure. Finques de Pasqual Manel. Ara hem de veure on està aquest seu pis, el pis d'amor. Carrer Casp, no? Això és la residència principal on viu la seva dona. Per què és casat? Sí, el put es passa per la pedra totes les dones del pal. Mentre la seva dona l'espera en el seu pis, al carrer Casp. Aquest en Manel, va bé això de l'editorial? Home, sí, no va malament.
bestseller, No, no és cap bestseller, la seva. no, no és un bestseller. És un llibre que la veritat es ven bastant bé, és un llibre encantador. Quin tiratge n'ha fet? No ho sé, potser 800 i pico, però escolti'm, ja en parlem d'indústria. Ara, sisplau. Em diu vostè que l'edició va malament i publica el best-seller de l'any. Que és un best-seller, collons, que ningú l'ha llegit aquest cony de llibre! Sí, això, pum! Ja ho deixes, no, havia sent molt bo. Era vostè. Espera que t'havia dit com... No, ni en ment, ho sé segur perquè quan vaig anar a comprar llibre li vaig dir al llibreter quin és el llibre que s'ha llegit? Escolti, vostè per què no escollit un sopar, eh? Ja, fet-la. Bé, no pateix, aquest llibre s'ha venut molt bé, és molt bo, a la feina l'ha llegit tothom. Bé, almenys a comptabilitat. Bé, Josep, és un llibre que agrada a alguns comptables. Sí. Però estic segur que no arribarà gaire lluny. No, és impossible que arribi gaire lluny, impossible. No hi estic pas d'acord. Per què ho entenc? Si contem els comptables de primera, els professors de comptabilitat, els comptables... Em vol deixar tranquil·la amb els comptables, que no són que la meva dona! Em vol deixar tranquil de comptar comptables! M'han de trobar aquest pis que està a punt d'enfilar-se dels parets. Cada sort que hi ha un best-seller per pujar-li la moral. Carrer Mallorca, el carrer Mallorca l'ha llogat també. Però és ben modest el lloguer d'aquest pis. No m'estranyaria que hi hagués hagut un acord per pagar amb diner negre. Ja ho investigo. Hi ha un altre llibre dels seus que també ha agradat molt i s'ha venut molt. Flashback. A la feina l'ha llegit tothom. Flashback, és de vostè també. Escolti, senyor Rossi, perdoni, però és que tinc una mica de pressa, m'entén? Perdoni, però no es pot ballar més de pressa que la música. Això són despatxos, això no ens interessa. Flashback. Un altre ple al 15. Flashback. Despatxos. Vaja, un bon sopar, Francesc? Gràcies, Lluc. Despatxos. A vostè no li han fet cap embregament? No. Per què? Perquè hi ha marques més clares a la paret com si hi haguessin hagut quadres. Tot ho veu! És formidable! Tot ho veu! Ets formidable, Lluc! Escolti, senyor Rossi, vostè ve aquí a casa a ajudar-me o a inspeccionar-me? Senyor Canut, si vingués aquí a inspeccionar-lo, no m'ho preguntaria. Ho notaria. Crec. Ah! Aquí està. Passeig de la Bona Nova. Ja sabia jo que era a prop dels Vivers. El tenim, senyors, el tenim l'obsés. El tenim el pervers. El tenim el fulla de bret. 37, bé, passeig de la Bona Nova. Ui, m'hi vaig! No, espera, primer que hem de saber si ell és allà. No et presentaràs a casa d'aquest caràpula sense saber si la teva dona és allà o no. En primer lloc no li obrirà. És molt desconfiat, en Manel. Oh, t'he fotut la porta a No terra! és tan fàcil com una porta a terra. I menys si és veritat. A més què? T'hi presentaràs allà a la nit, li fotràs la porta a terra. I llavors resulta que la Cristina no hi és. Què faràs? I per què no li truquem? Si n'hi ha sola, si escolta, que tu la meva dona aquí. Aquí no m'hi dius que no li tens la coteta. M'estranyaria, M'estranyaria molt perquè és un mentider consagrat, en Manel. Fa 15 dies que estava investigant un viatge que ell va fer Kènia amb una xicota i em deia que era un viatge de negocis. Li vaig dir, no fa un viatge de negocis a Kènia amb una xicota de striptease del Banc Camp de Barcelona. I saps què em va respondre? Va anar a Kènia amb un stripper del Bagdad. 21 anys! Uau! Lolita Strudelpap! Hi havia una figureta que es veu com el pols del voltant. Sí, sisplau. Vol deixar d'assetjar-lo? Jo no ho sé venir. Constato alguns detalls estranys, que això és tot. Jo ja us ho havia dit, que era un professional. Calli, per favor, calli. Pere, tinc una idea. Em sents, Pere, tinc una idea. Sí, digues. Hem de fer-li por, Manel. Hem de fer-li por i obligar-lo a desemmascarar-se. Com? Mira, li trucarem. Li direm que estàs al cas de tot. Que saps que la teva dona és allà amb ell i que hi vas amb intenció de fer-lo pols. A més, que no hi vas sol. Hi vas amb 3 treballadors de l'impremta que porten barres de ferro. Home, està malament.
Sí, vale, però aquí la telefona. Jo no pots tocar-la, perquè si era de mi, coneixer la meva veu. Jo tampoc no em coneix. Jo tampoc, però últimament fa sentir. Sento que em necessiteu! És l'únic que pot fer. Jo estic i expliquem tot que n'explicat. Vull una causa. Ah, ja veuràs tu si ja veuràs! Oh, Si no vol, ja me'n vaig, senyor Pinyol, un moment, sisplau. Va, davant, indiquem. Com? Home, hem de tocar la part del susceptible que sàpiga que ell no competís de solter sense que ell se'n doni compte. Pot telefonar-li de part de Joan Pau Rossell, el seu soci, passen la vida junts. Perfecte, doncs indiquem de part de Joan Pau Rossell. I per què no toquem mateix? Per què? Home, perquè no torna raro, no? Que no pot tocar en Joan Pau Rossell ell mateix i fer-hi tocar per un altre? No pot telefonar Rossell, és a dalt de l'avió, se n'anava aquesta nit a Panamà, sempre amb Manel. Oh, tot quadre. Doncs li direm que li truquem de part de Joan Pau Rossell que el volia trucar aquest matí abans d'agafar l'avió. Impecable! A veure, Pinyol, vostè entén tota la trama? Cal que ho repeteixi. No cal, home. Creu-me que si el que entengui. Cal que ho repeteixi una vegada. Ja, senyor Pinyol, repeteixi-m'hi. Bona nit. El truco de part de Joan Pau Rossell, que ha intentat localitzar-lo abans de pujar a l'avió perquè tenia un missatge molt important per vostè. Bona nit. Li truco de part de Joan Pau Rossell. Tenia un missatge molt important per vostè abans de pujar a l'avió i no li ha pogut dir. Perfecte, molt Ja bé. està bé, home, ja està bé, ja ho ha comprès, tampoc és idiota, no? Mi sento una mica, una mica. No! Jo no tinc prou! Va, mira, anem. L'estratègia és excel·lent. Intimidem l'home i explota. No, si no és per l'estratègia d'un poble. Gràcies, 3, 4, 7, 5, 9, 6, 3. No ho aconseguirà, no ho aconseguirà, no. Sí, home, sí. Pinyol és el comptable més exacte i sempre. Posi l'altaveu! Posi l'altaveu! Digui? Pasqual Maneu, Sí? bona nit. Intimidable, intimidable, Li truco de part de Joan Pau Rossell. Tenia un missatge molt important per vostè que no li ha pogut donar perquè ha pujat a l'avió. L'escolto. En Canut està al corrent. Què? En Pere Canut està al corrent d'això segons la seva dona. I ara mateix va cap a casa de vostè amb intenció de xafar-ho tot. Bravo, Francesc, molt bé. Perdó, amb qui parlo? A mi no em coneix. Jo sóc un amic de Joan Pau Rossell. I man, sobretot, digue-li que en Canut va cap allà i que no hi va sol, i va amb 7 o 8 treballadors a la fàbrica, i van anar a l'infern. A veure, què està sonant aquest Canut? Jo me sé pas amb la seva dona. Com? No, ho va cancel·lar. No és pas això que m'ha dit en Rossell. En Rossell m'ha dit, en Manel està amb la dona d'en Canut. Que no, que estic amb la dona del meu inspector fiscal. Ja estic a punt de tirar-me la seva dona. O sigui, que no estic amb la dona... Utilitzar el seu telèfon. Anava a comprar aquesta vesprada al Bloc Popular i li he dit, Carlota, t'importaria portar aquests formularis al despatx del senyor Manel? I put! Ha tancat les seves mandíbules sobre ell, el depredador. Bona nit, senyor Manel. Sigui tan amable de passar-me la senyora de Rossic, per favor.
altre matí, a les 9, com de costum. I ho repassarem tot, des del començament. I ara, passi molt de broma, per favor. Carlota, no m'expliqui res. Vull que abandonis immediatament aquest lloc. Em sents? Tens un segon. Carlota, què? Vesteix-te i tant, collons. Carlota, torna a casa de seguida, Carlota, no estic sol, no puc parlar. Carlota, t'havia gravat Gran Hermano. No, gràcies, Francesc. La veritat és que no tinc el cap pel futbol aquesta nit. Adéu, senyor Canut. Bona nit. Adéu, senyor Roig. Bona nit. No, és interessant. Ballava damunt dels formularis d'impostos. Havien de pisar tota la moqueta a la sala d'estar amb avisos de cobrament. I els trepitjaven tot cridant i rient. Era completament morbós, demencial. Marrent! Els he deixat amb el seu. I he tornat aquí al replà més sola cara. Rere la porta sentia com el revolcaven per sobre els formularis. I ell li cridava a ella: fes el rossí, fes el rossí. Me n'he anat en una cafeteria i m'he begut 3 vodkas. I he acabat i tornat i m'he deixat el teu revolat. Però ha anat a parar els seus quadres, I ell cridava: fes el rossí! Bona nit, senyor Canut.
estar per tu per aquest moment. Jo també tinc un problema gros, Pere. T'estimo! T'estimo, Pere. T'estimo des del primer dia que em vas fer venir al teu despatx per parlar del meu llibre. I em vas dir, estaria més bé un bar. Mira, si no tinguessis el mal costum de quedar-te amb l'obra i amb l'autor, amb el teu cas, no tindries tants problemes. Si hi ha alguna novetat, ja et trucaré. Bona nit. Jo també marxo, bona nit. No, senyor, no tens problema. Si tu te'n vas, l'hauràs obligat a despatxar-te. No, Vicenta, no! No, si li faig una cosa, però no la puc pas treure a la força. És igual que se'n vagi, no el vull veure més. Ves alerta, Pere. Si em tractes amb aquesta maldat, em perdràs a mi també, tal com l'has perduda ella. I et trobaràs tot sol, perquè els malvats sempre acaben sols. Sí? Sí, sóc jo mateix. Què? I com ha sigut? Gràcies. Ja vaig. Què ha passat? La Cristina que ha tingut un accident. I és greu. No, però està a l'hospital clínic i se'l vol quedar totalment amb solució. Em vaig a canviar i no hi vaig. Home, molt, allà amb ella. Ai, no es preocupi, ja me'n vaig. Ai, senyor. És que no estic acostumada a veure i... A vostè el que li convé és un massatger dels peus. No digui això, dona, que no veu que passa per un mal moment. Ai, me'n tornaré a la Índia, jo. Aquí no hi puc pas viure, la gent és molt lletja. No voldrà pas un gos, vostè, per casualitat. Oh, per què? És que no me'ls puc pas emportar i allà se me'ls menjaria. A què diu ara? Sí, fa 3 anys hi vaig anar amb Miqui. Era un gent molt intel·ligent, jo me l'estimava molt, Miqui. I se'l van menjar. Jo diria que sí. Em vaig trobar el seu collar ple de salsa de curri. És que passen tanta fam allà. Com m'he pogut enamorar d'un cabra així, No plori, parlem. No clínic, per favor. I és net. Ja es troba més bé? Doncs l'acompanyaré al pàrquing. No es molesti, de veritat, no es preocupi, no val la pena. Sí, dona, és més prudent. Vostè ja ha patit molt, no voldria que prengués mal. Ai, per què vostè és tan amable i per què ell és tan cruel? Dona, no es preocupi, no, home, no plori. En el fons és una bona persona. Jo també ho pensava, això. L'he deixat al meu bolso. Tanmateix, hi havia moltes coses d'ell que no m'agraden massa. Com la seva manera de burlar-se de tot, de convertir-ho tot en burla. Ah, perquè té bon humor. Jo ho veig bé, això, que tingui tan bon humor. Sí, és graciós, però sempre és cruel. Com aquests sopars que fan cada dimecres amb el pare. Avui mateix, si no hagués agafat aquell lumbago, estaria burlant-se un pobre individu. I això, com ho fos? Què vol dir que s'estaria parlant d'un pobre individu? No n'hi ha a parlar. Totes les setmanes fan això que ells anomenen el sopar dels idiotes. Ho trobo malvatge. El sopar dels idiotes. Conviden el borinot més idiota per burlar-se amb tota la vida. Setmana passada, no? Estava boig d'alegria perquè havia trobat un col·leccionista. Me'n vaig perquè no tinc les ganes de veure. Gràcies per ser tan amable amb mi. Un telèfon immediat. Vaig, Bé, home, amic Francesc! És que al final t'ha pogut desempregar d'ella. Bé, anem-hi que el meu dona em deu estar esperant. No sé si que podré conduir ell, ja em trobo més bé, però ja... És que ella em fa tan mal de poc, em sembla que podrem conduir. Anem-hi, Francesc! Senyor Canut, sí? El sopar d'aquesta nit? Sí, de què es tractava? Ja l'he dit, una reunió d'amics, als quals vaig parlar de vostè i el vull conèixer, res més. Venim. Hi havia altres convidats. Oh, i tant, però escolti, senyor Pinyol, no podíem parlar això mentre pugem a l'ascensor? Quina mena de convidats? Aviam, senyor Pinyol, què és aquest interrogatori?
M'agradaria saber com fa la tria dels seus convidats, si els tria pel seu talent o per la seva intel·ligència. On vol arribar, senyor Pinyol? M'ha convidat a un sopar d'idiotes, senyor Pinyol. A un sopar d'idiotes? Què és això? Això és el que jo pregunto. Ja està! Ha sigut ella! Segur que ha sigut aquella maniàtica! Segur! Sabia que al final fotríem un monopoli. Què m'has explicat? M'ha dit que cada dimecres feien un sopar i convidaven a gent com jo per borrar-se'n tota la nit. I vostè s'ho ha cregut? Doncs mira, senyor Pinyol, que em meravella. Una xicota que acabo de trencar a davant seu. Va, que està furiosa, que busca qualsevol cosa per venjar-se, vostè va i se la creu. Molt bé, senyor Pinyol. No em pensava que expliqués qualsevol cosa. No, va, sí, home, que no em deu estar esperant que hauria de ser allà. Sí? Ah, és tu, carinyo. Sí, guaita, ara venien cap aquí a l'hospital. Sí, estava a punt de sortir. El què? Cristina, per l'amor de Déu, no tornem a començar. No, carinyo, escolta, no vull deixar-te sola aquí a l'hospital. El 3 de gener és aquesta nit. No, Cristina, sisplau. Cristina. Dit de veritat, aquesta nit he entès moltes coses. Que no, Cristina, que aquella no és la meva mare, home. Això és el tòtil del sopar, que s'ho ha inventat. Mira, Cristina, guaita, 10 minuts som aquí. Parlem cara a cara i... Cristina! Cristina! No, penja. El tòtil del sopar se'n va. Però abans vol fer-li una pregunta. Deixi'm anar. No, em cal una resposta. Per què m'ha convidat vostè al sopar d'avui? Només hi ha una cosa que li diré. Senyor Pinyol. I és que des de fa 2 hores que us estiguen passant com un puny i sense parpadejar. Sopar d'idiotes o no, ho he pagat molt car. I una altra cosa li puc dir, senyor Pinyol. Vostè, en una nit, s'ha venjat de tots els idiotes que han participat en tots els sopars d'idiotes al llarg del temps i en el món sencer. Bona nit, senyor Pinyol. Tranquil·li res més. Ella té raó. Vostè és molt mala persona, és malvat, vostè. I tant, som malvats, som cruel, diu Cristina, tothom ho diu. Mira, això és un missatge que hauria de posar en un contestador, quedaria prou bé. No, què fa? No es poden barrejar l'alcohol i els medicaments. Sí, per què no? És una moralitat ben bona per aquesta història. L'abandonat, el que està sol, s'està emborratxant en el seu gran apartament. Què fa ara? Ja podem comptar. Bona nit. Què em podria dir el número del clínic, sisplau? Que no li passaran. Sí. Això és un hospital públic i una clínica privada. Gràcies. L'hospital clínic? Bona nit, senyoreta. Què em podria passar amb la senyora Cristina Mondragon? Ha tingut un accident aquesta nit i l'han passada. Disculpi, però els malalts poden rebre trucades a partir de les 9 del vespre. Haurà de trucar demà al matí. Què li deia jo? Perdoni, senyoreta, faci'm el favor. Soc el doctor Benavente i... Formo part de la doctora Quimbau. Ho sento, doctor Benavente. Esperi un moment, Sí? Bona nit, Cristina. Bona nit, doctor. No soc pas el doctor. Amb qui parlo, doncs? Soc l'idiota del seu marit. Sí, el meu nom és Francesc Pinyol. Ens hem vist abans. Soc l'idiota que el seu marit ha convidat a sopar aquesta nit. L'escolto? Miri, jo no voldria pas trucar-lo per fer-li llàstima, però m'acabo d'assabentar de per què m'ha convidat a sopar aquesta nit. I crec, ja s'ho pot imaginar, però ja sé que vostè ha tingut un accident i jo diria que estic tan xocat com vostè. Escolti? Sí, digui. Sí, miri, no la truco per fer-li llàstima, de fet me'n fa ell de llàstima a mi. Jo no sé si és la persona més dolenta que he conegut, però el que sí sé segur és que és el més desgraciat. Sí, jo era davant quan vostè li ha dit que no anés a l'hospital.
I l'he vist tan sol, tan desvalgut, tan poqueta cosa, que he volgut oblidar que era idiota i l'he trucat. Escolti, Sí, digui. miri, la meva dona em va deixar fa 2 anys i tot es va enfonsar al meu voltant. Sí, he anat sobrevisquent, fent les meves maquetetes, però en el fons del meu cor hi ha un camp de runes. I li dic una cosa, no, això no ho desitjo a ningú, ni tan sols en el seu marit. Escolti, he de suposar que el té aquí al seu costat? No està al meu costat. Sí, el té aquí al seu costat i li està dictant a l'orelleta aquest discurs tan bonic i tan emotiu. No, li dono la meva paraula que ha sigut iniciativa meva de trucar-lo i que no està al meu costat ni m'està dient res a l'orelleta. Però és que estic segura que el té aquí a la vora. No, perquè l'estic trucant des de casa meva. Escolti, vol saber per què m'ha trucat? Miri, fa 2 hores que el seu marit busca el seu rastre sense parar. Fins i tot ha trucat a casa d'un Pasqual Maneu, aquell pis que té de solter, per molestar-lo quan estava en braços d'una dona que no era vostè. Que ha trucat en Maneu? Sí, no sap vostè la de coses que ha arribat a fer el seu marit per amor a vostè. Bé, miri, m'ho pensaré. De totes maneres, gràcies per haver-me trucat, senyor Pinyol. Bona nit, senyora Cristina, que es recuperi ben aviat. Bona nit. Bona nit. Senyor Pinyol, Trucarà. la setmana que ve farem un altre sopar. Aquesta vegada jo sé el convidat. I puc assegurar que me'l portaré a la Palma.